Jo em dic Gemma y benvinguts a un nuevo vídeo. Hoy conoceremos los adverbios, sus tipos, usos y específicamente nos centraremos en conocer los adverbis de lloc. El nom adverbi deriva de ad, que vol dir al costat, i verbium, atès, que acostuma a modificar verbs. A part de ser un modificador, també pot fer la funció d'un complement circumstancial. A més, són categories invariables, és a dir, no tenen flexió de gènere o nombre, o sigui, no tenen femení, masculí ni plural. Segons el seu significat, es poden classificar en adverbis de quantitat, poc, molt, menys. Alguns d'aquests ja els hem conegut en una altra ocasió, però si encara no has vist aquest vídeo dels quantitatius, te'l deixo per aquí. També tenim els adverbis de temps, ara, després, avui, de manera, tranquil·lament, bé, com, de negació, no, tampoc, d'afirmació, sí, també, de dubte, depèn, pot ser, i els adverbis relatius com on, quan. I per últim tenim els que ens interessen avui, que són els adverbis de lloc, i són aquells que ens indiquen on passa l'acció. Ara coneixerem els diferents adverbis de lloc amb exemples. Tots els adverbis que veureu a continuació aniran relacionats a la ubicació d'aquest bolet. Aquí, allà, enlloc, lluny, prop, baix, dalt, dins, fora, davant, darrere, damunt, sobre, sota, en l'aire. D'altra banda, les locucions adverbials són dues o més paraules que tenen diferent significat, però que indiquen un sol fet. És a dir, són paraules amb diferents significats per si mateixes, però que juntar-les fan la funció d'un adverbi. En aquest cas tenim algunes locucions adverbials de lloc, com per exemple a la vora, a l'esquerra, a la dreta, al voltant, per tot arreu. A quines situacions podem fer servir aquests adjectius de lloc? Bé, primerament hem de saber aquests adjectius, practicar-los, interioritzar-los, per parlar a l'hora de donar una adreça o una indicació per trobar qualsevol cosa, sigui una adreça o sigui un objecte. Però això el deixaré per fer un vídeo només amb aquest tema de donar adreça o donar qualsevol indicació. Bé, i hem acabat. Què us ha semblat aquesta lliçó? Fàcil, oi? Recordeu que si voleu una miqueta més de contingut sobre aquest tema, al blog us deixaré uns deures perquè aneu practicant. Adiós, en català. Adeu!